En vòlei, la Barca de Menorca ha estrenat avui a la baixa el seu nou projecte Ciutadella. L'equip de Pep Llorenç ha disputat un partit amistós de preparació davant el Chamaliers de la Lliga Francesa. El vòlei Ciutadella s'ha imposat per 3-16-1. Ha estat el primer dels tres partits que la Barca jugarà fins diumenge. Les menorquines s'enfrontaran ara al Barça i, de nou, el Chamaliers francès al seu tradicional torneig de pretemporada, el que es disputa sempre a Ciutadella. Ha estat un bon entrenament per nosaltres perquè mos ha plantejat coses a l'equip francès que no mos havíem plantejat fins ara, que és principalment un joc de centrals ràpid. Mos han exigit molt en bloqueig. Crec que avui s'ha vist que estem davant d'un equip molt intens, molta agressivitat en defensa. Bueno, jo crec que aquesta és la línia que enduï fins ara i esperem que de cara a nostre torneig també tinguem una línia d'aquest tipus.